De vegades es parla que la Carta de Colom va ser un dels primers bestsellers de la història, per dir-ho d'una manera, diríem, amb llenguatge actual. És el relat que els Reis Catòlics, de fet, fan arribar bàsicament a tota Europa. El preu que se li donava a aquesta carta, crec que la biblioteca a la denúncia va parlar d'1.000.000 d'euros, 1,5 milió d'euros. És un fet més o menys habitual arreu del món que es produeixin sostraccions que, en molts casos, afortunadament, després es recuperen. Té la importància com a objecte de que és un incunable. Els incunables són els primers impresos que es van fer des de la invenció de la impremta fins al 1500, però a banda com a testimoni històric d'un fet tan rellevant com va ser el descobriment d'Amèrica. La primera edició es va fer en castellà i es situa impresa a Barcelona. Va sortir a la venda a París a 1889 i en aquell moment se'n demanava 65.000 francs. Pensem que de la Bíblia de Gutenberg, un dels documents més cabdals de la història de la impremta, en aquell moment se'n demanaven 2.500 francs. A l'agost del 2012 vam rebre avís via conselleria que a la vegada havia estat alertada pels Mossos de que el document que es trobava a la biblioteca podia ser una falsificació. La Unitat Central de Patrimoni Històric es va assabentar de la sostracció de la carta després d'una comunicació que va haver-hi amb un professor d'una universitat dels Estats Units. Havien sabut que hi havia hagut alguns altres robaments, substitucions d'altres cartes de Colom a altres indrets d'Europa. I llavors vam fer el seguiment fins a arribar a la nostra i es va poder comprovar que efectivament era falsa. I vam veure que el que havia succeït és que s'havien substituït els 8 fulls de la carta de Colom, que estaven relligats dins d'una enquadernació, per una còpia d'alta qualitat, és a dir, que a primera vista no podies detectar que era una falsificació. A primera vista veiem que respon al que esperaríem, no? A una tipografia en tipus gòtics, veiem que està realment bastant ben treballada. No és idèntica a l'original de la biblioteca. L'original de la biblioteca estava digitalitzada. El fet de tenir digitalitzada la Carta de Colom des del 2004, òbviament va ser la manera de poder fer les comprovacions. Sense aquesta digitalització hagués costat molt, primer assabentar-nos de que es tractava d'una falsificació i segon, doncs, haver aconseguit la traçabilitat que es va aconseguir. Vist el treball i el resultat, pensem que la feina està feta per professionals que coneixen molt bé el funcionament de les institucions, coneixen el muntatge del llibre, coneixen la composició. Depèn del nivell d'especialització dels delinqüents. És complicat treure al mercat una peça rellevant sense que els cossos policials s'assabentin o sense que hi hagi algun tipus de traçabilitat sobre aquesta peça. El fet també de que haguessin sostret o substituït altres cartes a nivell europeu també semblava que fos un tema organitzat. Es va saber que darrere de la sostracció hi havia una organització criminal implantada al sud d'Itàlia que havia participat en el robatori com a mínim de 3.000 peces de característiques similars. Hi ha diverses operacions de compra-venda, diversos galeristes, llibreries, Amsterdam, París. La peça finalment es va recuperar a Brasil i la peça va ser lliurada a l'ambaixada dels Estats Units a Rio de Janeiro. The person that was in possession of it essentially abandoned their rights to the letter, with the understanding that it belonged back in the library in Barcelona. El 2018, la carta, via balisa diplomàtica, va tornar a Espanya al Ministeri de Cultura. D'aquí uns dies, la Carta de Colom farà el viatge de tornada per descansar definitivament el seu estoig original a la Biblioteca de Catalunya, feliç d'haver recuperat un patrimoni molt valuós, molt valuós. La biblioteca, des de fa molts anys, que ja vam començar a apostar per digitalitzar els fons. Però realment ara veiem que el fet de digitalitzar és un fet absolutament essencial
de cara no només a donar accés a la informació, que és la nostra funció, sinó quan es produeixen incidents com aquest.